l'edició d'aquest any crec que ho és especialment perquè la persona que avui sortirà vestida amb unes petites ales de plata, a la solapa no perquè no porta americana, és justament un dels impulsors d'aquest guardó, en Pep Fargas. Creu que el repte de les ciutats rau en l'acumulació d'un capital social format per la suma de relacions intel·ligents, és a dir, d'aquelles relacions que promouen la llibertat, la dignitat, la creativitat i el benestar de cada un dels seus integrants i que condueixin a comunitats, societats i ciutats intel·ligents. I en Pep hi afegia, crec que identificant i premiant els nostres conciutadans que actuen amb aquesta intel·ligència, les ales a la cultura pretenen ser una modesta aportació al capital social de la nostra ciutat. En Pep Fargas és, sens dubte, un d'aquests conciutadans que actuen amb intel·ligència i les ales a la cultura només són un modest reconeixement a la seva aportació al capital social de la nostra ciutat. Un reconeixement modest que esdevé, a més, un acte de justícia envers els mateixos guardons. Amb aquestes ales, Pep, et volem dir sobretot dues coses. Volem, en primer lloc, que sentis el nostre agraïment per tot el que en l'àmbit de la cultura has fet per nosaltres. I volem, en segon lloc, que t'animin a continuar volant i treballant pel món de la cultura, perquè la ciutat necessita i sempre necessitarà persones com tu. Gràcies, Pep. Ara veig, finalment, que he trobat els meus, que sou vosaltres. Gràcies.